Bé, bona tarda, president, alcalde Rolles, alcalde Navarro, president del Consell Comarcal, autoritats, candidats, senyor Vega, senyor Matilla, senyores i senyors. Avui 10 homes i dones dignes continuen a presó i 7 més a l'exili per haver treballat i defensat des del pacifisme, la convicció i la radicalitat democràtica les seves idees. Avui el govern legítim del país és a la presó o a l'exili i les institucions catalanes estan intervingudes. Un record per tots ells. Un record especial per en Josep Rull, que dormirà la seva 14a nit a la presó, i per en Lluís Puig, exiliat a Bèlgica. Si en Josep estigués avui aquí, segurament ens citaria a Kennedy i allò de tots som berlinesos. Avui aquí tots som terrassencs i terrassenques. I convençut com estic que Terrassa té una ànima profundament democràtica, progressista i republicana, hem vingut a defensar els principis i futur d'una ciutat que no oblida aquells qui estan injustament empresonats. Utilitzar els presos per justificar una decisió política no és el nostre estil. Una abraçada, i ho saps, sincerament, ho saps, una abraçada sincera i ho saps, Meritxell. Això no hauria estat possible sense les polítiques d'un partit popular manifestament corrupte, sense un partit socialista obrer espanyol i un partit socialista de Catalunya manifestament desaparegut per acció i omissió, i per un partit com Ciutadans que ha vist en el conflicte polític l'oportunitat de consolidar el seu projecte. Avui tenim, encara ara, no hem votat, l'oportunitat de les oportunitats. Indispensable situar-nos, ho han fet els meus companys, però crec que és interessant tornar-nos a situar. Avui aquí hi ha molta expectació i és bo explicar d'on venim i on estem. L'oportunitat per nosaltres és el canvi. Cert que el canvi es guanya a les urnes. Senyor Rodríguez, cert, es guanya a les urnes, però també és cert que el Partit Socialista que avui s'està presentant avui aquí no és el mateix que va guanyar les eleccions el 2015. Cert també que el 2015, per primera vegada en 36 anys, la possibilitat aritmètica per fer el canvi a la ciutat era possible. Cert també que, tot i que era possible, les eleccions les havia guanyat d'una forma prou clara el Partit Socialista de Catalunya, perdent regidors i lluny de la majoria absoluta. Avui, però, no estem aquí en aquest escenari. Això no és una moció de censura on una oposició intenta posar-se d'acord més o menys de forma forçosa per crear un govern i canviar un alcalde. Estem aquí perquè l'anterior alcalde va trencar el carnet del partit, va deixar l'acte i va marxar cap a casa. El camí per fer-ho, i més enllà de la lectura que s'ha fet, va ser estrany, per dir-ho d'alguna manera. Primer va dir que plegaria si s'aplicava l'article 155. Després, un cop aplicat, va dir que no, que era l'alcalde de tots i seguia. Seguidament va expulsar el Partit Demòcrata Català del govern, el seu soci de govern. Acte seguit, va refer i presentar un nou cartipàs municipal. I seguidament, al cap d'uns dies, pocs, plega, trenca el carnet i deixa l'acte. Ho va fer amb un comunicat que no pot deixar indiferent a ningú, carregant contra el seu expartit, d'una forma que genera incomoditat fins i tot als membres d'altres partits, i on explica que el motiu de la seva marxa no és el moment nacional, no és el 155 ni els presos, és que el seu partit està sota el control d'interessos obscurs de lobbies econòmics que li han impedit desenvolupar les seves idees i les seves polítiques locals. No ho dic jo, no ho diu el portaveu d'Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres. Ho diu el que era fins fa 2 dies l'alcalde de Terrassa del Partit Socialista. No s'acaba aquí. Des del dia que marxa, dia sí, dia també, es publica una entrevista seva en algun mitjà de comunicació on ho explica tot.
Però encara més. Acte seguit, 5 regidors del Partit Socialista han anunciat que deixaran l'acte de regidor. Que jo sàpiga encara no ho han fet efectiu, estan aquí per votar com si fos la cosa més normal del món. Amb la màxima generositat i transparència publiquen escrits, missatges a les xarxes, vídeos on expliquen obertament els motius de la seva marxa. Diuen que el Partit Socialista de Catalunya ha perdut la S de socialista i la C de catalanista. Si vostès volen garantir un govern progressista, d'esquerres i catalanista, haurien de replantejar-se avui el seu vot. Sincerament, senyor Vega, friso per veure com fan campanya amb el senyor Duran i Lleida en les properes eleccions del 21 de desembre. El senyor Vega, en la seva intervenció, ha dit alguns regidors socialistes, el 66% del grup municipal del Partit Socialista ha plegat o ha dit que plegarà. Digueu-me intransigent o tiquismiquis, però la cosa és d'una gravetat política immensa. Sempre hem dit que aquest era un govern que tenia una capacitat innata de generar més problemes que solucions, però mai vam arribar a pensar que s'arribaria a aquest extrem. Perquè l'alcalde d'aquesta ciutat deixi de ser del Partit Socialista, no cal escoltar-me a mi, no cal creure el que diu Esquerra Més, només cal llegir el comunicat del senyor Jordi Ballart. Estem aquí per aquest motiu. Avui tenim l'oportunitat de les oportunitats. El canvi a la ciutat de Terrassa no és fàcil. Encara que les majories sumin, no és fàcil ni còmode, cert. El canvi no es fa des de la comoditat. El canvi mai es fa des de la comoditat. Però sí que pensem que és el moment. Jo avui no entraré en detalls, sincerament no en tinc ganes, però crec que tot el que ha passat és prou evident. Durant aquests dies de converses, de negociacions, no ens hem resignat, no ens hem cansat i no ens hem rendit. Hem treballat per fer-lo possible. Senyor Rodríguez, això no va d'independentistes o constitucionalistes. Això va de democràcia i de llibertat. No és fàcil. Partits diversos, un moment polític complicat, apriorismes, prejudicis. Nosaltres hem demanat aquests dies responsabilitat i generositat. Ho hem dit tota la setmana. Per fer política és necessari saber sumar esforços, trobar punts compartits, definir projectes, polítiques i lideratges. També saber cedir i entendre el moment i les conseqüències de les decisions que prenem. També hem explicat que el canvi són 14 vots per escollir l'alcalde i 14 vots per governar la ciutat. El que és indiscutible és que en aquest ple hi ha una majoria pel canvi a la ciutat, contrària a l'aplicació del 155 i amb ganes de construir i consolidar un nou projecte per Terrassa. Encara ara pensem que el canvi a la ciutat és possible. Més que possible, és indispensable. Ho hem dit i ho seguim dient. Senyor Vega, tot el meu respecte i tota la meva admiració, ho sap. Fins i tot aprofito per demanar-li disculpes. Li han fet passar uns darrers dies i unes darreres hores complicades. Ho faig extensiu a la seva família, que segur que també ho ha patit. De totes maneres, també vull que quedi clar que no crec que sigui culpa nostra, sinó que és culpa dels seus excompanys. Sembla que serà alcalde gràcies al soci que vostè va expulsar fa 4 dies. I tornem a pensar, igual que el 2015, que la decisió no s'ha acabat de prendre ben bé aquí. El senyor Vega el considero personalment un amic i no tinc cap dubte del seu compromís personal amb la ciutat de Terrassa, cap. Sap vostè que nosaltres també el tenim. Però, sincerament, ja sap que després de l'elogi ve... Pensem que vostè presenta unes sigles que ja no representen aquesta ciutat. Modestament, nosaltres pensem que vostè representa unes sigles que ja no representen aquesta ciutat, plantejant la governabilitat de la tercera ciutat del país amb vostè i 2 regidors més de la llista que van votar els terrassencs i terrassenques. El PSC que vostè ens ha presentat no existeix. I repeteixo, no ho dic jo, ho diu el 66% del seu grup municipal. 6 persones entraran a l'Ajuntament. Aprofito per donar la benvinguda al senyor Javi García, sense experiència per passar directament a governar. És més, el nou equip de govern del Partit Socialista a la ciutat
Ho farà assumint que formen part d'un partit que ha recolzat l'aplicació de l'article 155 per a intervenir de forma autoritària a les institucions legítimes del país. Els representants del Partit Socialista a l'Ajuntament de Terrassa ja han assumit, de fet, formar part d'un partit que ha participat de la vulneració dels drets i llibertats dels seus conciutadans per defensar la independència, que ha mirat cap a una altra banda o ha aplaudit l'empresonament del govern legítim de Catalunya. Si volen, en clau de ciutat, ja li he dit, el seu cap de llista a les eleccions del 2015, el seu alcalde fins fa 2 dies, els hi ha dit ben clar. Els hi torno a recordar a tots els presents les polítiques de les quals vostès podrien estar més orgullosos, i vostè, si més no, en el seu discurs ho ha fet, com la futura gestió directa de l'aigua o les polítiques de l'habitatge encarant-se als bancs, han estat qüestionades pel seu partit a nivell nacional. Repeteixo, no ho dic jo, ho ha dit el seu excompany. I vostès, sense experiència, sense poder, sense estructura, ens diran que defensaran els interessos de la ciutadania de Terrassa davant les pressions externes? No, ho sentim. Nosaltres hem sigut molt clars des del principi, especialment amb vostè. Nosaltres no podem permetre, per nosaltres és una irresponsabilitat. Una irresponsabilitat segurament compartida, però avui, repeteixo, perdem l'oportunitat de les oportunitats i una mica de dignitat, alguns més que altres. Més enllà de la política de negociació, de pactes, si m'ho permeten, una reflexió de política local, de política pública local, de proposta i de projectes. A fi de comptes, com ens ha recordat algun portaveu, i és cert, estem aquí per parlar de la ciutat i per pensar en la ciutat. A vegades, els que tenim projecte clar i definit pel país se'ns acusa que només tenim això, i tinc la sensació que els que diuen que només tenim això només parlen d'això. No sé si m'han entès, però jo sí. Li faig la reflexió a nivell local. La majoria de les forces polítiques ens presentem a les eleccions prometent el canvi. A Terrassa, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, Terrassa en Comú, la CUP, el Partit Demòcrata Català, ho van fer. Queda demostrat que el futur, però ni es pronostica ni es promet, es construeix. I això és el que fem aquí, si més no, alguns. En èpoques de canvis globals comporten també canvis estructurals en la política, en l'economia i en la societat. Definir en un moment com l'actual de crisi o de transició un model o una visió de futur de la nostra ciutat significa que hem d'identificar els principals elements en què es basaran aquests canvis i tenir un posicionament clar de l'estratègia de la ciutat i de l'agenda pública en relació a la direcció i el sentit que es vol prendre. Per entendre'ns, la Terrassa del futur, la Terrassa futura, només la podem imaginar a partir de la ciutat que tenim, de les seves tendències i de les seves contradiccions, de les seves resistències al canvi, de les idees i dels actors emergents. La ciutat d'avui, la ciutat que tenim avui, ens anuncia la ciutat de demà i no ens agrada. En aquest sentit, es diu que la política urbana, la política local, la de proximitat, és una expressió del present. És el que fa que les ciutats siguin el que són, donant forma i sentit a aquest present. Això no només va de canviar unes sigles o unes persones del govern per unes altres. Si defensem un canvi en les polítiques urbanes, que és el que defensem, hem de tenir clar els factors claus de transformació estructural de més importància en el present i en el futur de la ciutat de Terrassa. El primer és la importància de la ciutat en el territori. En un món de ciutats, els moviments que interconnecten els territoris es produeixen, distribueixen i es consumeixen a les ciutats. Les ciutats adquireixen un valor pel seu atractiu com a llocs d'innovació i de generació d'aquests fluxos. En aquest sentit, cada ciutat defineix la seva singularitat i el seu paper específic. I Terrassa ho va fer i ja no ho fa. El segon és el predomini de l'economia del coneixement, l'economia en xarxa. Una economia basada en la creativitat i la innovació, que té en la informació i especialment en el coneixement la principal font de generació de valor en aquests tipus d'economia. Les empreses, les entitats socials necessiten singularitzar en el que els és propi per així poder innovar. I per això necessiten un entorn d'empreses i d'institucions de qualitat, en el que puguin col·laborar i rebre els béns i serveis que necessiten per cooperar. I Terrassa ho ha treballat i ho està perdent.
El tercer factor és l'ordenació de l'espai urbà. Una sortida positiva a la crisi significa trencar amb els criteris d'ordenació de ciutat extensa. Terrassa ho ha fet prou bé i ho ha de seguir fent. El quart factor és el capital cultural. En una societat del coneixement, un dels factors clau és la disposició del talent per la creativitat i la innovació. La creativitat i la innovació sorgeixen de la densitat, de les interaccions entre les persones a la ciutat. Terrassa té base, ha fet feina, però queda molt camí per fer. El cinquè és la governança. Enfortir una nova forma de governar. El govern no és només responsable de la provisió d'uns recursos, sinó que representa la ciutat i l'interès general de la ciutadania, els interessos legítims dels diferents sectors socials, i és el responsable de desenvolupar estratègies i projectes compartits que articulin recursos públics i privats que impliquin el conjunt de la ciutadania en fer ciutat. En aquest sentit, Terrassa és lluny d'uns estàndards acceptables. El sisè factor clau és la cohesió social, entesa com la capacitat d'organització i acció de la ciutat per respondre col·lectivament i de manera compartida als reptes que té plantejats. La cohesió social, per tant, no s'entén com un resultat del desenvolupament econòmic, sinó com una condició necessària per a aquest. Terrassa ha treballat bé històricament i en els darrers temps. És l'objectiu i el camí a seguir. El setè element, la sostenibilitat. La lluita per un desenvolupament humà sostenible és un objectiu clau, al costat de la lluita contra la pobresa i la innovació productiva. El desenvolupament sostenible és una altra de les finalitats ineludibles que continua plantejant-se en qualsevol escenari post-crisi. L'aigua, l'energia, la sobirania alimentària, etc., són elements claus a treballar. Aquests 16 elements, i acabo, de transformació estructural, segurament, entre altres, han de constituir l'agenda pública de Terrassa. Aquest era el nostre canvi. No tots els problemes socials acaben sent problemes públics. Ho són si aconseguim traslladar-los de l'espai social al debat polític, és a dir, de l'agenda pública. Per això estem aquí. A Terrassa l'agenda pública ha estat segrestada per la ineficiència d'un govern. Necessitem recuperar-la, activar-la, per poder condicionar el govern de la ciutat i poder donar resposta al present i construir el futur de la ciutat. Tenim la sensació que hem perdut 2 anys i mig, tenim gairebé la certesa que perdem els propers 18 mesos. Per entendre'ns, senyor Samper, per nosaltres, i fins i tot ho dic per tranquil·litat del senyor Vega, per nosaltres el d'avui és definitiu. Vostè ha obert la porta a no sé quin invent, però que quedi clar que per nosaltres el d'avui és definitiu, sempre quan el senyor Vega no faci un comunicat estrany i trenqui el carnet i marxi, que crec que no serà el seu estil. Si més no, li demanaria, sisplau, que no ho fes, perquè ja n'hem tingut prou. Només em queda donar, després d'aquests dies, segurament demanar disculpes per la part que em toca i que ens toca a tots. Jo crec que un missatge de confiança, sens dubte, a la ciutat, també a la gent de la casa, que ha viscut uns darrers mesos complicats. Tranquil·litat, a treballar. Queden 18 mesos. Jo el missatge aquest que el mandat està acabat i que ja està, no el compartim gens. Queden 18 mesos molt importants, en moments molt complicats al país i també a la ciutat, complicats per la gent de 18 mesos per treballar, queden 2 ordenances, queden 2 pressupostos, queden moltes polítiques a fer en aquests 18 mesos. Seguirem en la situació que hem estat fins ara, d'una oposició contundent en el missatge, però constructiva en les formes, i per entendre'ns, com dic sempre, seguim treballant. Ens veiem al maig del 2019. Seguim.